passat? Què ha passat? Què passarà? Per qui no ho sàpiga encara, que encara no s'ha dit ni amb aquest programa, el dia 21 de febrer serà Carnaval a Cambrils. Sí. El proper del Carnaval, tothom sortirà, se disfressarà, la gent s'ho passarà molt bé, qui no surti en comparsa ho anirà a mirar, perquè tothom ho anirà a mirar, a que sí? Sí. Tothom. Llavors dic, què faig? Perquè el Carnaval és el dia 21, hauré de fer alguna cosa abans. Doncs el dimarts passat es van reunir l'organització del Carnaval, els membres de l'ANAC, amb les representants de cada carrossa que ha de sortir aquell dia, i els hi van fer una mena d'explicació de com aniria la cosa, concretar temes. En concret, concretar temes. Concretem. La concreció. Sí. I avui estic molt contenta perquè no he de fer res més que donar pas a un vídeo, que és que vayan allí i vaig molestar una mica més que res. Més contents estem el Dani i jo, perquè normalment quan no dones pas a un vídeo ens dones pas a altres amb una bossa al cap o fent bajanades. I que no és divertit, és la part de divertit. Però bueno, avui no ho faré això. Ells estaven allí informant-se sobre com aniria el Carnaval, així podeu quedar-vos amb les cares de gent que anirà disfressada, i molta informació no sé si vaig treure, però vam passar l'estona i vam recordar cançons i vam fer de tot. I dono pas al vídeo, dintre vídeo. Doncs aquest dissabte és Carnaval a Cambrils. Llavors què hem de fer? Com que fa molts anys que no es fa, recordarem una mica, ambientarem a la gent i aprofitarem que avui hi ha una reunió sobre el Carnaval per preguntar a la gent de què es disfressaran, encara que penso que no m'ho voldran dir. Llavors, no sé, ja preguntarem alguna cosa tipus quina cançó es ficaran i tot això. Jo espero que algú fiqui el ritmo de la noche, que és molt guai. Anem a veure què ens diuen. Estan mig reunits, però bueno, nosaltres preguntarem, algú ens dirà alguna cosa. Els primers que trobem, perquè si no... Hola, xiquet. Hola. Vosaltres us disfresseu? No, venim a col·laborar. Veniu a col·laborar? No us disfresseu? No ho sé encara, potser sí. I sabeu de què us disfressareu? No hem parlat res encara. O sigui, no sou de cap colla, és que m'hi sorprenc. No sou de cap colla i esteu aquí? No som de cap colla, estem aquí. Molt bé. Doncs a veure, explica'm. Sí, però que es disfressa, eh? Ella sí que es disfressa. De què et disfressaràs tu? No ho sé encara. No ho saps? I vas amb alguna colla? Lo de la galera, no? Doncs a veure, com que no em podeu dir si de casa que us disfresseu perquè és secret, doncs quines cançons voldríeu que hi hagués a la rua? Les mítiques, alguna molt mítica de Carnaval. El YMCA. YMCA és mítica de Carnaval. Vale, bona tarda. De quina colla sou vosaltres? Nosaltres som del Joan Ardèvol. Vale, no em podeu dir de què us disfresseu, no? Sí. Sí, es pot dir? No és secret? Sortirà abans del Carnaval, eh? Ah, anava a dir, no es pot dir. Doncs com que no m'ho podeu dir, quina música sortirà a la vostra carrossa, que ho sabeu? Música de Carnaval, total. I una cançó de Carnaval, què seria? Nosaltres hem agafat més de Quinàfrica. Això és molt carnavalero, Quinàfrica. De quina colla ets tu? A veure, del Circ Guillem Fortuny, del col·le. Molt bé, de Circ Guillem Fortuny. No ens podeu dir de què aneu disfressats, no? No. Home, no, millor, és sorpresa, no? No sembla? O vaja, s'ha de dir? No, serà sorpresa. Llavors, alguna cançoneta típica de Carnaval que ficareu? Típica, no, bueno, posarem, segons com anem ambientats, no?, del vestit, llavors posarem, no? Aquí hi ha misteri, aquí segons com vagin ambientats. M'he posat d'incògnit aquí a la rotllana perquè si no molesto. Anem a preguntar. A veure, ara que sàpiga tothom que la reunió ha parat per escoltar-nos a nosaltres. Hola, de quin CIP és vostè? CIP Cambrils? Del CIP Cambrils, correcte. Molt bé, ho tinc fitxat. No ens poden dir de què van disfressats, no? Sí, no tenim per què, no? Ningú m'ho ha volgut dir, perquè surt abans. Llavors què faig ara? Ara m'has picat amb un compromís. Bueno, va, a canvi vull que em digui alguna cançó de Carnaval que pugui sortir aquest dia. Cançons de Carnaval. Música típica d'aquests dies i molta patxanga. Ritmo de la noche sortirà, la ficareu? No la tinc en la llista ara mateix. És que ningú ficarà Ritmo de la noche, jo la vull. Si tu la vols, te la fico. Vale, sí, vale, moltes gràcies. Ja em quedo contenta. Me vaig a ficar al mig d'aquests dos energúmenos, aquests dos personatges. De quina colla ets? Hola, dels Diables. Dels Diables de Cambrils, molt bé. Alguna cançoneta de Carnaval que ficareu? Bàsicament serà rock català, perquè anem de pagesos. Ja es pot dir o no? Ningú ho ha dit. Doncs nosaltres ho diem. Anem de pagesos, sí. I posarem una cançó que es diu Menja Ballanes. I no ficareu Ritmo de la noche, sisplau? No.
Ara farem algo molt gros, que està allà a la reunió ja del tot. Anem a molestar amb algú que segurament no coneixereu. A veure, senyor de l'organització. No, ja estem amb la becària, ja. Hola. Tu de què et disfressaràs? Jo em disfressaré de presentador de TV Cambrils. I de quina colla ets? Jo no, jo soc de la nit d'artistes, d'organització. Quina sorpresa, no ho sabia. No ho sabíem. Quina música típica ficareu? Podeu seguir, quina música típica ficarem? El Paquito Chocolatero i coses d'aquestes. Ritmo de la noche, sisplau. Ritmo de la noche. Me la pots cantar? Perquè aquí hi havia gent que no la sabia. Ritmo de la noche. Molt bé, amb això ja estic contenta. Jo deixaria aquí el reportatge, Sí, deixa-la aquí perquè no... Ja està, seguiré que segueixin reunint-se. I fins al carnaval. El dia que tu estaràs al meu costat a Plató. Vale. Bueno, ja està, digues adéu, Pere. Torna a la connexió Plató. Adéu, Plató. Gràcies. Mira que m'agrada poc el carnaval, però és que la música del carnaval és pitjor encara. Ja, però ja sé, és que és tant que només pots dir que, bueno, riure d'aquesta cançó. És un mite, aquesta cançó, pel carnaval. Una de les festes més friquis de l'any, el carnaval. I el que te passa, dient, són friquis i què? Sí, són friquis i què? Gràcies per la cançó. Tampoc me la ficaré cada dia, però el dia de carnaval sí. Molt bé. Ja he acabat. Molt bé, he de dir, puntualitzant la teva secció, que m'ha arribat una informació per línia interna d'una germandat que es diu dels 7 pecats capitals de Reus, que ha decidit premiar el Carnaval de Cambrils amb una distinció que donen anualment des del 2003 a gent que fomenti l'esperit carnavalesc i tot això. I el divendres dia 20 a l'Orfeó Reusenc, a partir de les 22:30, em sembla que val 2 euros l'entrada, és a dir, val la pena perquè sortegen un munt de coses xulíssimes, però xulíssimes, fan un festival allí carnavalesc total, es diuen totes les bajanades que no pots dir durant l'any, les diuen aquella nit, i a més hi ha aquest guardó per la gent que ha organitzat el Carnaval d'aquest any. Així que, tots cap a Reus el divendres. I ja està, he dit això, només queda dir que a tot li diuen cultura.